Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y Enyaq Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo kodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Muy ¿Cómo están? A de de agradecerles, continuamente se acompañen. Ya saben, de Dijuns a Divendres, estén así en el Hotel RH Bairén, eh, en el programa El Magasís. Es el nuestro eh, plató habitual. Eh, estén en diferentes horarios en la emisión y también, eh, me agrada recordarlo de, de tanto en tanto, eh, también os pueden acompañar, por streaming, estiguen, aún estiguen, eh, por ejemplo, en la emisión de las 14 horas, les pueden ver En, a través de la web telesafor.com i ahir disposen de tots els programes que anem emitint. Si alguns se l'han perdut o tenen ganes de recuperar-lo perquè volen tornar a veure-lo, el tenen ahí, telesafor.com. Unitat específica en centre ordinari. Això ens ubica en l'Institut d'Educació Secundària Ausías Marc de Gandia. L'IES Ausías Marc, que des de fa quatre anys disposa d'aquesta unitat específica al centre ordinari. Volem conèixer eh, el perfil d'alumnat, eh, les seues aspiracions, eh, quina és la seva experiència en aquesta aula, en la qual poden estar fins als 19 anys parlant d'aquesta qüestió i també de la vessant del, del professorat, com ho treballen, no? quina és la metodologia que segueixen eh, curs rere, rere curs. Eh, passaran per ací sis alumnes d'aquesta unitat específica en Centre Ordinari de l'IES. Eusias Marc, eh, tres docents d'aquesta unitat. I també doncs hem volgut convidar algun membre de la direcció de l'IES, perquè ja sabem que està en marxa les obres d'aquest tan esperat nou edifici de l'IES Eusias Marc. Comencem per Mireia Marquès. Mireia, molt bona vesprada. Hola. Hola, gràcies per acompanyar-nos. Eh, estan molt ben acompanyats eh, perquè ella és la tutora d'enguany d'esta unitat, Laura Queralt. Laura, molt bona vesprada. Bona vesprada. I l'altre alumne que es completa esta primera entrevista, Benjamín Aparici. Benjamín, molt bona vesprada. Bones tardes. Bueno, la primera pregunta, Laura, eh, anem a definir unitat específica en centre ordinari. Estem parlant de... Estem parlant d'un recurs que té el centre, que té el centre Auxia Smarts, amb l'objectiu de facilitar la presència en l'institut, l'aprenentatge dels seus alumnes que necessiten un recurs especialitzat. Ah. I aquests recursos especialitzats són nosaltres, com a mestres de pedagogia terapèutica, mestres d'això i llenguatge, amb la companya, també educadora, per tal que ells s'integren en el centre i en els diferents contextos. Mm -hmm. Des de fa quatre anys, no?, està aquesta unitat present en l'IES? Sí, la vam crear el, el 2019 i ja aquest curs és el quart que estem amb ella. Ah, sí. eh, I va bé, no? Un balanç d'aquests primers quatre anys. Tu estàs des del, sí, des del des primer principi, any de l'unitat? Sí, des del primer any, sí. Com que és una aula que funciona amb un currículum ordinari, però que nosaltres el personalitzem, per tal ah. que ells puguen aconseguir continguts que els proposem, ah. eh, sí, va molt bé. Tenim sí. alumnes que ja han acabat, que se n'han anat a fer d'altres programes, alumnes que acabaran i va molt bé, sí. O sea, és un balanç eh, positiu. Fantàstic el sí. continuar preparant a estos joves per a que continuar, Exacte, no? En el camí és. en el camí formatiu, eh, Mireia, mmm, con si no està que l'escoltaros la la profe. Eh, com teu passes? Què tal? Quina experiència? És bona experiència la que tens en la unitat i des de quan estàs? Estàs sí. des de fa quatre anys o sí. des de fa 4 anys? Sí. I Bien. com estàs tu passes? Bien. Bien. Te gusta ir sí. al cole. Tienes ganas mm. de ir al cole. Sí. Y cuéntanos, no sé, por ejemplo, eh, ¿qué haces? Lo último que recuerdas que, que has hecho en, en la unidad, en el aula. Cocinar. Cocinar. Sí, cocinamos. Ah, pero cocináis ya con eh, de veras, ¿en serio? Y te gustaría, no sé, en el día de mañana te gustaría ser cocinera, no sé. No. No, por eso no. De momento, no. para ir aprendiendo no, sí. está bien. Sí. ¿Y dices tú, desde los cu ¿cuántos años tienes? 17. 17. Eh, bueno, hasta es año, ¿no? En Que pueden estar. Es de hasta es año. Y, y yo no sé, después... De express. ¿Tienen opciones para continuar...? Después en programas de formación de cualificación básica. Está en la Fundación Miram, está en Imenes sí. En los tres lugares sí pueden continuar desde el sistema educativo frente a esos programas de formación de cualificación básica. Sí. Bueno, eh, Benjamín, Benjamín Aparisi, ¿desde cuándo estás en, en el IES Ausidas Más? Tres años. Tres años. ¿Este que has acabado es el tercero? Sí. Este que ya ha, porque ya se han acabado las clases, pregunte. No, no se me El dicho vos 22. Vale, perfecto. Bueno, y tres años. ¿Cómo cómo te va? ¿Te lo, ¿Es lo que te esperabas? ¿Te, lo, ¿Te diviertes? Aprendes. Sí, aprendo muchas cosas. ¿Ah? Y los compañeros, ¿qué tal? Bien. Ahí está <laughs> mi mejor amigo Kevin. Está aquí Kevin. Sí, O sea está, que luego hablaremos sí con y Kevin también está desde hace tres años como tú ¿o? cuatro. O sea que él ya es más veterano que tú. Sí. ¿Eh, ¿Qué edad tienes? 16 años. 16, o sea que ahí tienes tres añitos. Eh, ¿Qué te gustaría ser de mayor? Conserje. Conserje, pues en el 10 a Mar, ya tienes ahí una, unos puntos por haber sido alumno del instituto. Sí. Y a tú, mira, no te voy a preguntar, ¿qué te agradaría ser de mayor? O encarar en cara a un SAPS. Veterinaria. Veterinaria. Doncs pues bé, bueno, tenen les coses, les coses clares. Sí. Bé, bueno, eh, anem a donar pas. Eh, Laura, hem dit que tu guanyes la tutora de la, de la sí, ja, ja. unitat, no? Uh -huh. eh, per dir-ho correctament, és alumnat amb necessitats educatives específiques. Eh, perquè si tenen els recursos eh, de persones formades, eh, la veritat és que tenen opcions per a, per a continuar avançant en la seva formació, no? Perquè estem parlant d'unes unitats que no sempre han existit. No. És a dir, que formen part de la comunitat educativa com un o no? Exacte. Això és important. Exacte, formen part d'elles, cada vegada van creant 100 més, la nostra, de fet, porta 4 anys, però no s'estan creant de nou a anys, mm. i és l'oportunitat que té aquest tipus d'alumnat per continuar en el sistema educatiu, continuar en l'institut, adaptats a les seues necessitats, sí. fixant i pensant sempre també en que en el dia de demà, en que siguin més autònoms, que tinc, siguin més independents i sí. que tinguin una vida continuada la més digna possible. Així és. Suposa que ja, per últim, Laura, més que satisfactori com a, com a docent per a tu, el donar aquestes oportunitats, no? És fabulós, és meravellós. Sí. sí. La resposta que tinc d'ell és increïble. Fantàstic. Sí. pues, moltíssimes gràcies. Anem amb companys, eh, companyes vostres. Eh, Laura, Mireia, Benjamín, moltes gràcies. I a continuar estudiant. Gràcies. Sí. Punt seguit i seguim amb aquesta unitat. Seguim fent este repàs d'aquesta unitat específica en centre ordinari que eh, el tenim en el IES Ausears Marc de Gandia. Anem a conèixer a dos alumnes, un alumne i una alumna, i a la educadora també, que s'ha incorporat en guany a esta, a esta unitat. Eh, Natalia Puentes, molt bona vesprada. Natalia, gràcies per vindre. És el, eh, quants anys fa que estàs en la unitat? Eh, una. el primer any és este? Ara ens explicaràs què és el que has fet en aquest en este curs. Bueno, ella és educadora en aquesta unitat de l'IES o Auxiliars sea, Marc, eh, Cristina Pedro. Cristina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos perquè tens més de 30 anys en l'àmbit de l'educació especial. Això et dona molta experiència. Volem conèixer aquesta experiència. Sí, sí, molt bé. I també Kevin Climent. Kevin, molt bona vesprada. Bona vesprada. Kevin, quants anys fa que estàs en l'institut? Quatre. Quatre anys en l'institut? Bueno, tú ya eres veteranos, sí, <laughs> meditar. editar. Eh, Natalia, una, ¿quién edad tienes? Um, 14. 14 años tienes. Eh, Llevas un año en el, en el instituto. Eh, ¿Qué tal? ¿Te alegres de haber ido? ¿Te lo pasas bien? ¿Aprendes? A veces sí, a veces no. A veces sí, a veces no. Eh, pero bueno, compartes con, con los amigos el día a día sí. y eso está bien, ¿no? En sí. el instituto. Tienes ganas de, de seguir. De todo lo que haces, ¿qué es lo que más te. Lo que ir, más a te gusta? ir a Alemania. ¿Ir a Alemania? ¿Vas todas las semanas a Alemania? ¿Habéis hecho algún viaje? Sí, en porque Alemania. Ahí, claro, porque es una cuestión que no entendí. Que ahora en parlaren, también, esos viajes Erasmus eh, que también ha. ¿Y era el primer viaje que, que hacías? ¡Wow! Te, eh, eh, ¿Volverías? Sí. A vivir. A vivir, pues nada. Déjalo bien caso, eh, bien claro en, en casa, que vayan tomando nota y ya saben que en este caso Natalia se va a ir a vivir a Alemania. Pero primero hay que seguir compartiendo, sí. disfrutando y aprendiendo en el IES. Eh, Kevin, eh, cuatro años en el en el Instituto, en esta unidad. Eh, Te agrada el que faz, disfrutes. Sí. Y eh, vamos a continuar. sí Y de todo el que faz, Kevin. ¿Qué es lo que más ve tú pases, lo que más disfrutes? Educación física. ¿Qué Educación, Educación física. Educación física. Eh, ¿Te agrada el sport? Sí. Eh, ¿Y de, de mayor qué te agradaría ser? Eh, igual que mi, mi amigo. Igual que tu amigo ya no me acuerdo qué ha dicho Conserge. tu amigo. Conserje. Conserje. Pues va a estar difícil que estéis en el mismo centro, ¿eh? dos consejes bueno todo es hablar llegar a un acuerdo con el instituto Auxia Smart y ya tenéis allí compartís incluso la, la, las tareas eh, Natalia qué te agradaría ser de mayor o más a pronto eh, pasa a vero eh, futbolista profesional en Valencia wow futbolista profesional te gusta te gusta hacéis deporte también en, sí. porque dice tu compañero que le gusta sí. el, la educación física hacéis mucho deporte en sí. el És, és important l'esport eh, com, a, com una eina de, de treball. Clar, eh, perquè inter s'interactua molt entre tots els companys de l'aula ordinària. Ah I... Es dona molt, molt, molt espai adequat per a, per a poder fer aquestes interaccions mm -hmm. en grups. Tu t'has incorporat en guanya a la unitat sí. eh, que estem parlant de sí. l'IES però portes 30 anys eh, treballant en sí. especial. Sí, sempre he treballat en les aules específiques. ¿vale? Mm -hmm i en guany pues, m'he decidit per vindre i provar una nova experiència educativa. Perquè, eh, afortunadament, eh, cada vegada estan més presents d'aquests espais dins d'un centre ordinari, que és important, aquesta qüestió. Estem parlant d'alumnat amb unes necessitats educatives específiques en un àmbit ordinari, allò de compartir, perquè ells també van a, a, a les aules no? ordinàries. De tota manera, ells ja venen del primària de, de, de les aules inclusives. Ahà. Uh -huh. És important, és esa, important, esa cuestión, jo sé, que és una continuïtat ara en secundària, un mm -hmm. poc, una continuïtat en el que estàvem fent en primària. I el que està fent l'Institut Eusebius Marc és important. És molt important, és molt important. És molt important. en l'àmbit educatiu. I sobretot per a ells, per a la seva edat, per a la seva edat evolutiva, que estan en un moment pues, d'adolescència i que es estan entre els iguals. Clar, això és important, estar entre els iguals. Eh, més de 30 anys tu has viscut l'evolució, Eh, eh, per haver, en positiu, no? una evolució òptima d'aquesta oferta educativa, perquè abans estava com apartada de, del que era el dia a dia ordinari en un àmbit educatiu i ha anat eh, incorporant-se. És, és un pas endavant molt important per a la inclusió de, de tot aquest alumnat a la societat, uh -huh. que siguin visibles i que formen part de la societat que al fi i al cap és el que volem aconseguir. Uh -huh. eh, matèries que, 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 que imparteixen, eh, a què dediquen el test mentre estan bueno, en l'aula? El, sí. Ells tenen un horari en el que tenen que estar tant a l'hora ordinària com a l'aula específica. Per exemple, doncs van a història, van a educació física, van a informàtica, van a biologia, van a tecnologia... Tot això uh -huh. va a l'aula ordinària i després hi ha una sèrie de matèries que es donen a l'aula específica. I jo poso un poquet doncs pues és el recolzament que dona i el reforç en ells que s'acompanya doncs, pues, durant tota la seva trajectòria durant de la jornada escolar. Ah. Intentar un poc fer accessible tota aquesta informació que es dona a l'aula i facilitar-los un poc les tasques educatives. Ah. Apropar-los un poquet i fer accessible tota aquesta informació i ajudar-los pues, a desenvolupar-se. Ah. Tant com a bons estudiants com a persones, que és important sí. organitzar-se, perquè clar, les tasques no sols són en les tasques educatives, N hi ha una preparació prèvia, tenen, que, tenen un horari, tenen que desplaçar-se per les diferents aules, tenen que portar el material adequat, tenen que ser aciaes, tenen que organitzar-se, la, és la, la disciplina, Tan, la responsabilitat... Sí, les habilitats socials que necessiten per a interactuar, doncs tot això un poquet de l'acompanyament no sales el faig jo, el faig jo i el fan els meus companys, evidentment. Sí, així és. Eh, bueno, anem a conèixer els últims companys eh, també d'aquesta unitat, però abans, eh, Natàlia i Kevin, ja falta poc per les, per les vacances de l'estiu. Eh, teniu ganes de que arriben o no? Voleu continuar anant a l'aula? No tens ganes, tu vols continuar anant a l'aula. Això és bona senyal? Sí, bona De què s'ho passa bé? Eh? La veritat és es que s'ho passen bé. Sí. Jo <laughs> eh, creo que sí. Kevin, eh, ganes de continuar en l'aula o ja que vinguin les vacances? Que vinguin les vacances. Una miqueta, veritat, per descansar dos o tres mesets està, està bé. Doncs bé, eh, Natàlia, Kevin, eh, Cristina, eh, gràcies per esta visita. Eh, a continuar treballant, que aconseguís que ser conserge i tu, jugadora, de futbol en Però València. Professional. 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 Molt bé, perfecte. Les coses claríssimes. Gràcies. Vale, molt de gust. Gràcies. De Punt i seguit. Continuem en aquest assumpte. Bueno, seguim. Estem ja a la tercera parada. Es queda una última amb la pròpia directora de l'IES, Auxias Marc, per veure allò de... que ja queda més per a contar amb el nou edifici de l'IES, Auxias Marc. Eh, anem a conèixer a dues alumnes més. Una d'elles és Cristina Larroca. Cristina, què tal? Molt bona vesprada. Estás bé? Sí. Ausias Mark. Ausias Mark, que és el nom del l'institut. al que vas. Ara ens ho diràs perquè m'han dit que tu eres dels veteranes i sí. ja portes quatre anys. Ara m'ho contaràs com ha anat. Eh, de pedagogia terapèutica i la coordinadora del Erasmus, eh que s'han impartit en Guany i també es beneficient com ha dit Natàlia abans, Vance, Alemanya. Erasmus, he anat. Mapi Canet, Mapi, què tal? Bona vesprada. Molt bona vesprada. Ara en parlarem del sistema, de la teva experiència i d'aquests viatges que també són enriquidors per a, a l'alumnat. Edurne Granero, Edurne, bona vesprada. Eh, bona vesprada. Com estàs, bé? Primera, en veritat, és la teua, la teua primera experiència. Doncs pues comencem per tu, Edurne. Eh, este primer any, estàs contenta d'haver anat al, a l'institut? Sí. A Ugeas Marc. Vols continuar? Sí i de totes les assignatures que, o de tot el que feu en el centre, què és el que més t'agrada? Gimnàsia. en No em que també vols ser futbolista. O sigui, sea, amb Natàlia, competència o del mateix equip seríeu? No, de, de, de del de mateix equip. Eh, eh, o sigui, sea, d'equip de, de, en València també el, el que daries. Eh, Cristina, és el teu quart any. Eh, quina edat tens? Yeah. Quants anys tens? Tu. 15 anys. 15. O sea, que aún eh, puedes seguir eh, hasta los 19, nos ha comentado una yo de las docentes. Eh, me tú... gusta ir al gimnasio. Gimnasio es lo que más te, te gusta. Sí. Eh, porque tú, ¿qué, yo... ¿qué te gustaría ser de mayor? Serás los... de baño, el camión del papá. ¿El camión? ¿Del papá? Sí. Bueno, pues también es muy duro, ¿eh? ¿Sí? Muchos días fuera de, de casa. De casa. Pero oye, una cosa. Eh, Te gusta más la gimnasia, pero hacéis muchas cosas allí en el... Y yo quiero que entre las dos ah, me lo contéis, Cristina. A natación. Y natación. Te gusta la natación. Sí. ¿Qué más hacéis allí? Baloncesto. Baloncesto. ¿Qué más hacéis? Fútbol. A Miran. Fútbol. Más materias, porque todos los deportes nos pasan el día frente a mí? esport. No, no, també fem <laughs> altres matèries, eh, sí. tant en la unitat com en les sessions inclusives en l'aula ordinària. Ah. En la unitat treballem les, les uh, matèries instrumentals, que són València, Castellà i matemàtiques, que és on més requereixen més suport i més ajuda individualitzada perquè cada un funciona a un ritme ah, i aleshores així les treballem a nivell de petit comitè, en grup reduït en l'aula. I a més coincideix normalment que n'hi ha alumnes que estan fent sessions inclusives i a lo millor en la unitat específica queden tres o quatre alumnes i es pot treballar més a nivell individual amb ells, ah, donant-los a cadascú el suport que requereixen per a poder aprendre. És una atenció personalitzada perquè atenció ells, cadascú personalitzada. està en un, en un nivell no, de, de possibilitats eh, la pedagogia terapèutica eh, és fonamental en aquest tipus d'ensenyament. De, I des de quan estàs en aquesta unitat? Del, des de l'inici de, de la unitat, fa quatre anys. Quatre Però anys. Bueno, porto tota la, tota la vida dedicada a l'educació especial, a, a treballar amb alumnes amb necessitats educatives. Ah, eh, I estàs satisfeta de, del teu, del molt, teu treball? Molt satisfeta. La Com a la professional el reporta? És un treball molt enriquidor perquè sembla que és que anem a ensenyar, som nosaltres, però cada dia aprenem una cosa d'ells. Per lo sí. tant, és un treball molt enriquidor. Ah. Eh, bueno, eh, que no tot siga estudiar, que no tot siga fer exercici, eh, acudir a l'institut. Erasmus, eh, estàs de coordinadora en guany, és la primera, el primer curs no? que, que, s'instaura l'Erasmus per a la unitat específica. Sí, el centre porta ja anys eh, fent eh, projectes Erasmus sí. i tenim l'acreditació fins al 2027 i va ser un desig de la comissió i de part de la direcció que l'alumnat de la unitat específica poguera participar d'aixòs programes europeus perquè normalment no tenen la possibilitat de participar. Aleshores, sí. es va plantejar fer un viatge Erasmus, un programa Erasmus, sols per a ells. I la veritat és que ha sigut una experiència meravellosa, uh -huh. tant per a ells com per a nosaltres, com per a l'alumnat amb el que hem compartit, que ara es troben a cinc en dia. Ah, clar, i això és intercanvi. És un intercanvi. Jo, després vens tu. Exacte, i ara uh -huh. es troben així en Gandia també per acompanyar-nos i fer activitats durant tota la setmana. Quants dies ha sigut la, la viatge a l'estat en, en Alemanya? Durant cinc dies, hem estat cinc, cinc, dies. dies. Mm -hmm. eh, Cristina Durne, eh, ¿cómo ha estat el viaje a Alemania? Yeah. He tú también has anat? Sí, era, ha ido. era el primer viaje, el primer viaje que hacías o ya. El Erasmus. Ah, y a... tú lo has pasado bien. Sí. Has conocido a, sí. a gente, amigos y amigas. A. Ah? A Sobi, que es una compañía alemana sí. en la que hace hecho mucha amistad. Y Josep y ah. Josef... Cristón. Visto, muy bien. ¿Y, y con le el el profe? Profesor Jan. Jan. Muy bien. Jan. Pues ahí queden. Son los que están ahora… Son es que, es que, que están ahora sí. sí algunos que, que, que están. Algunos profesora Anne Y Anne también. Anik. Es una claro, de las profesoras. Claro. recuerda de… Ha sido una buena experiencia. Sí. sí. Eh, ¿Qué tal el viaje a Alemania? Edurne yeah. Bien. ¿Era el primer viaje que hacías o ya había salido a algún otro sitio? ¿O era yeah. la primera vez? Ya fui. ah y bueno, ¿y qué, ¿y qué, qué habéis hecho allí en Alemania? Visitar el castillo, Ajá. Tirolina, Cristina. piscina. ¿Y qué mes? En a De a ver qué. El zoo de animales. Muchas excursiones, supongo. Muchas sí. salidas. Pues eso, ya esa experiencia ya la, ya la tienes. Eh, pues, ¿os gustaría volver a Alemania? Pues nada, el pròxim Erasmus os apunteu també. Es pot repetir la dinàmica o una vegada ja és complicat que tornen. A hore, eh el important des programes Erasmus és que pugui participar el màxim de gent. Clar. La veritat és que esta possibilitat que han tingut ells, pues doncs poder poderla repetir en una altra ocasió, però també hem de deixar pas a que altres, altres. alumnes es puguen beneficiar del programa Erasmus i tinguen l'oportunitat de viatjar a un país estranger, de comunicar-se amb altres persones, claro. millorar la seva autonomia, les seues habilitats socials, a tindre una consciència de, de que no estem sols en, en així, sinó que formem part de la Unió Europea, que tindre una consciència d'europeisme, que es diu, i sí. que puguen, perquè de fet ells no parlen anglès, l'idioma comú per als programes Erasmus és l'anglès, ni ells parlen anglès, ni l'alumnat alemany, que també té necessitats educatives, parla anglès i s'han sí. pogut comunicar, que t'ho digui Edu, Edurne, com, com s'ha comunicat, què hem utilitzat? El Google Traductor. El que ha dit? El Google Traductor. Ah, el Google... Nos salva a tots. el Google Translate nos salva, nos salva a todos de esas situaciones bueno, estoy bien en la recta final, volvemos a hablar con la directora Amparo Bataller, eh, ¿ganes de estrenar el nuevo centro, edificio? Sí, por supuesto. Que que, que cada le queda una miqueta pero bueno, ahí arribará todo arriba. Bueno, eh, muchas gracias MAPI, Cristina Durne eh, enhorabuena por todo el esfuerzo que estáis haciendo y a seguir trabajando. Gracias. Gracias. Ya a la última parada para hablar de ese futuro nuevo centro, nuevo edificio de Lies Augeas Bueno, estem ja en l'última part d'aquest programa dedicat a, en, en general a l'Institut Ausias Marc de Gandia, l'IES Ausias Marc. Eh, L'excusa ha sigut aquest funcionament de la unitat específica en centre ordinari, però volem acabar, perquè parlar de l'Ausias Marc i no dir ja queda menys per estrenar el nou edifici. La guerra d'Ucraïna va provocar, va tenir aquests efectes del de el, el canvi de preu de la matèria prima, eh, canvis de, de temps en quant a activitats i això ha endarrerit eh, actuacions com la de la posada en marxa del nou edifici. Eh, una de les persones jo crec que representa aquesta gana de la, del professorat és la pròpia directora Amparo Batallera. Amparo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, S'ha quedat amb nosaltres, m'ha picat per a de matar, recordem, mesa de pedagogia terapèutica, cursos 2024-2025, sí. És la previsió d'arrencar en el nou edifici? Exacte, això ah. és la que tenim i això és la que esperem que, sí. que siga. Eh, recordem, eh, perquè clar, eh, tot aquest problema d'Ucraïna, eh, tot el que ha comportat en el mercat, no? eh, va endarrerir eh, tot sí, el que inici, estava previst. Sí, a l'inici de les obres van estar paralitzades durant uns mesos per tot aquest problema, Eh, per sort es van poder reiniciar sí. i ara com tots podem veure si passem per allí, s'està treballant, mm. eh, ja comencem a veure un poquet l'estructura no? del futur el edifici ah. i, i esperem que no hi hagi ningú altre entrebanc que fas retrasar mm. altra vegada les obres. Perquè eren 40 anys els que portava. Jo vull que això, perquè tu quants anys portes en el centre? Jo només duc 4 anys. Jo encara he anys. estat en l'antic edifici de l'Auxias sí. i ara en l'emplaçament provisional que tenim. Sí però només 4 anys. Així és. Eh, eren 40 anys és que no es, no es feia ninguna reforma no? o rehabilitació Exacte. en el institut, sí. És a dir, sí per a justificar a més, un poc de la necessitat que, que, que hi havia de, del que està fent uh -huh. A més, parlem d'un edifici que l'edifici original, original té més de 80 anys. Més de 80 anys. Uh -huh. eh? Eh, la cosa ja estava a l'extrem, era sí. sí o sí fer sí, sí. una reforma. Sí, una reforma, era necessari. No, hi ha, realment... hi ha ref, reforma del, de, sí. de l'edifici antic i després hi ha una ampliació també, una part mm. d'ampliació. Ah. Eh, coneixeu el detall, el projecte, el, sí. la comunitat educativa, el professor, coneixeu el projecte al detall? Sí, ens van, des de l'Ajuntament ens van reunir amb l'empresa que havia quedat adjudicatària del projecte i, i sí, ens van explicar com, mm. com anava a ser, inclús vam demanar si podíem fer un poc de seguiment o anar veient com anava evolucionant l'obra i ens van dir que sí, que no hi havia problema i que, i que aniríem veient com va, com va avançant no. l'obra. Eh, okay, jo suposo perquè estem parlant de les instal·lacions provisionals que es fa tot el millor que es pot però no és com estar en un edifici d'obra amb els espais clar, que pertoca. Clar. No? és un, un poc de prefabricades... patir, per dir-ho d'alguna manera, no? fins que arriba el, el moment. Exacte, exacte. Però bé, en les aules prefabricades estem bé però sí que és veritat que ens falten molts espais sí. molts espais que quan tinguem el nou edifici sí que ja disposarem d'ells i en els que es podrà treballar molt millor. Ah, I ahir ja tindreu tot el que, el que necessiteu en aquest nou edifici. Esperem que sí, clar. Sí. bueno, suposo que això, ganes d'arribar al moment de tallar la, la cinta, esperem no? que, que, que el curs 2024-2025, perquè es, crec que la, la previsió és acabar les obres en agost, crec, del 2024, i això ja dona temps, perquè clar, s'acaben les obres, però el professorat té que tot el material, trajar de material, col·locar el material, habilitar, vestir d'alguna manera tots aquests recursos. Això és un treball... Sí, sí, és molta feina. Hi ja... haurà temps? Eh, esperem, que esperem que sí. Jo crec que com hi haurà gana d'estrenar de, sí. l'edifici, hi haurà temps i ho podrem fer. Mm. Bueno, tot això ho hem viscut, per exemple, en les folles, en el grau de Gandia, també han tingut ese, ese sí. treball extra del, del professorat de fer el trasllat del material, però bueno, la il·lusió val la, val la pena, aquest esforç, no? Jo crec que sí. Sí, ho bueno, farem. pues ahí per a, per a contar-ho per suposat. Posem el punt final. Bueno, I enhorabona per esta, per esta tasca de, de la unitat específica en centre ordinari, que, que és important per al centre, ja per acabar amb el com a directora. És molt important, sí. La veritat és que eh, el, quan, quan la vam implantar al centre no sabíem molt bé com funcionaria, si aniria bé, no? però la veritat és que les, les mestres de l'aula són unes professionals increïbles. Des del primer dia ha funcionat bé, han sabut portar a l'alumnat que, que tot funcionarà bé i ja el nostre repte era que ells pogueren participar en un projecte Erasmus i pogueren també viatjar com ho han fet esto, estos anys sí. xarrere uh -huh. altres alumnes de l'Institut. Pues, repte aconseguit. Sí. ara a per més. A per un altre. Per <laughs> sí. Moltes gràcies, se va paro per la, per la visita. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Posem nosaltres -nos ja el punt i final, ja coneixem molt més eh, l'institut per a través d'aixa unitat específica en centres ordinaris. Un objectiu que s'ha fet realitat i continuar treballant-se'n. Gràcies per la seva companyia i us en el pròxim programa. Skoda Horro Import, Vehículos Eléctricos, Modelos ENIA y Enyaq Coupé. Nueva Gama de Vehículos Sub, Kamik, Karo Kodiak. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo, más de 120 vehículos de ocasión con garantía, Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import, Frente Dulcesol. Coda Horro Importa patrocinate el Magazine Diario de Telesafor.